Bé, és una moció molt tècnica, que bàsicament el que volia era exprimir fins al fons la potencialitat que nosaltres pensem que té el Fons del Patrimoni Municipal del Sòl i Habitatge i pel que va ser creat. És cert que multitud d'ajuntaments, diguéssim, no segueixen fil per randa les recomanacions del pel que va ser creat, però a nosaltres ens semblava doncs, que els acords que plantejàvem venien a potenciar i millorar el seguiment almenys de tots els actius de béns immobles de Sant Cugat i el que podien generar de cara a dedicar-ho a habitatge. Així doncs, nosaltres teníem l'esperança que fos institucional i per això tampoc no hem plantejat molta una defensa, diguéssim, molt política, perquè efectivament doncs, és molt tècnica. Els acords seria posar al dia tots els aspectes pendents de materialització d'aquest propi fons, enregistrar en la comptabilitat financera les operacions d'adquisició de béns i drets de la que fa l'Ajuntament, efectuar control dels projectes de despeses i no, sobretot no finançar despeses corrents amb els ingressos derivats d'alienació, gravaments de béns i drets patrimonials. És a dir, tot el que es pugui, estigui inscrit en aquest fons es dediqui efectivament a habitatge. A millorar el mecanisme, per tal que quedi clar i constatar que els fons obtinguts s'integrin aquest fons i destinar i tenir un control sobre el volum de recursos d'aquesta gestió dels béns del patrimoni municipal del sòl i d'habitatge. És una moció molt llarga, felicito els qui se l'hagin llegit i simplement doncs, gràcies pel suport a la resta de grups que s'hi han sumat. Merci.